Sì, ok. Doncs, avui parlarem, benvinguda, cioè, la sessió de Gens Humanen, scrive, quan dite scrive, parlarem de les dues línies de la vida. Bé, què és això de les dues línies de la vida? Bé, doncs és molt simple. Les persones humanes podem transitar per dues línies a mesura que anem vivint al mateix temps. És a dir, que podem transitar per totes dues a la vegada, o només per una. David diria que no és ben bé exacte això. Jo diria que sempre transitem per les dues, però moltes vegades ho fem inconscientment. Tenim l'opció de fer-ho conscientment, transitar per les dues línies. Vale? Aquestes dues línies, que semblarà una idea d'aquestes New Age, treta de, ja que sé, de fa 4 dies, com el Mindfulness i aquestes coses, això que explicaré jo avui és més vell que el cagar jupit. Vale? Però a mi m'agradava molt això. Això és més vell que el cagar jupit, no? Em feia gràcia. Fa molts anys d'això, les tradicions espirituals antigues ja en parlaven d'això que explicarem ara. No? Inclús hi havia un compositor que va morir no fa gaire, que es deia Franco Battiato. Coneixeu el Franco Battiato? Bueno, Franco. Què li passa a Franco Battiato? Res, És no. brutal. Però, Sí, la vaig veure. Tambiato, correcte. Sí, a Cap d'Any. Sí. Meravellosa. Sí. Però en Franco Battiato tenia unes lletres que t'hi cagues. És d'unes lletres profundes i moltes feien referència al treball interior. I en té una de cançó que es titula Ineres Auge. Ai, gràcies. Ineres Auge, que parla del que parlem avui. Dic que jo us convido, que a més descobriu Franco Battiato, perquè és brutal, musicalment parlant és una bèstia. I aquesta és brutal perquè parla de les línies d'avui. La línia horitzontale. Na, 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 na. Ja. Bueno, estem esperant que vingui, és que m'han obert la porta ara d'això. I ara anem a explicar les dues línies. Mentre em vaig col·locant, jo hauré de ficar-me aquí avui, muchacho. Jo tiro cap aquí això. Jo tiro cap aquí això. Avui em passaré quasi bé tota la classe aquí a la pissarra, perquè la imatge... Sí, fiqueu-vos en una part. La imatge és molt potent, és molt potent. I com que és tan potent, cap aquí, així. I bueno. Veus que bé? Ai, que bé que mirar això. Meravellau. Cacau meravellau. Bueno, sí, no? Està bé? Sí. Agafa una baqueta. Cansaràs. Cansaràs. Mira la cosa. Cap problema. Molt bé. Bueno, primera línia de la vida que pot recórrer qualsevol persona humana. La línia horitzontal. Que gran, bé. Que gran, bé. Sí. Què és la línia horitzontal? La línia de la vida. El que coneixem com la línia de la vida. De fet, diríem la línia temporal. Temps. El tiempo. El tiempo. Hombre, ha venit boníssima. Què Ah, tal? no Com va? sé. No passa res, no passa res. Ja ho sé. Has deixat les teves funcions, eh? Això... Tinc que mirar amb l'altre. Falta el coix. Ah, ja, jo li sé. Ja li diré. Dic, ha dit cotxe. Va. Anem per feina. La línia de la vida. Aquesta és una línia molt òbvia. Tothom la recorre, aquesta línia. Només fa falta anar respirant. Mentre vagis respirant i vagis halant, no? Però tu vas vivint. També pots morir-te. Ja, que suïcida, no passa res. És que ho dic, escolta, qui se'n recorda? Al final, d'aquí 50 anys, qui se'n recordarà? Clar que avui no té cap importància. Però, si no fas res de l'altre món i vas respirant i vas vivint, tu aquesta línia la comences en el moment zero, i menys zero és quan neixes, bàsicament. Per cert, no sé si has fet mai res d'aquestes coses. Alguna coseta i en... Ell va informar. Em va demanar una cosa molt difícil de fer, Ni fallar. el Vuit WhatsApp. minuts. Em va dir, 5 minuts resumeix. Jo, Pega l'altre, el que... em demana unes coses... Diem dos. Ah, l'altre que necessitava el resum. Més. Ah, però deixéssim endavant. Sí, va, va. L'únic que no he dit és que... Ja deu haver explicat el del suïcidi. Diu, sí, diu coses a vegades que Ah, no... sí, jo dic coses molt rares. Però... Total, no vas fer ni cas. Que no dic, tu escoltes i consideres, ja està. No crec que res. Però es diu sap, eh? Us diu. Ah, de tot Us arreu. sap. Molt bé. Momento cero. Això és el moment en què neixes, no? Estàs allà a la panxa de la mama, no? Allà el líquid amniòtic, aquell tan fantàstic, tu vas flotant per allà, no? No te n'enteres de res, no? Tot fantàstic, no? Sembla que més falta música de Chopin i tu estàs allà... Fantàstic. I de cop i volta un dia,
passen coses i de cop i volta hi ha un terrestall, no? Passes poc anar del part allà i collons, i comences a tenir fred i comences a respirar i clar, la vida comença, la vida comença, no? De fet, ja havia començat, tu t'estaves a la panxa, però podríem dir que la vida comença a comptar, almenys nosaltres la comencem a comptar, quan neixes, no? Nosaltres dic els metges, els fills, nació el dia 29 de julio a les tanto tanto, no compta els mesos d'embaràs, no? Bé, i llavors aquí tu vas vivint, no? Tu vas vivint i aquí passen coses. Jo què sé, primer vegada comença allò tan rotllo que has d'aprendre, primer girar-te, eh? Clar, no pots ni girar-te, al principi és una mica rotllo, no? Estàs allà així, et gira, a vegades et gira sense moguer, no? Llavors no saps girar-te una altra vegada. Llavors aprens a gatejar, no? Llavors aprens a ficar-te dret i aguantar-te, i així estàs fent l'equilibri, després aprens a caminar, i és on comença el Cristo, no?, pels pares. Doncs clar, llavors s'escapes, tu, i has d'estar al tanto, cuidado, cuidado. Sí, llavors jo què sé, van passant coses. Abans me'n recordo que feia la primera comunió, als 7 anys jo vaig fer la primera comunió. Encara n'hi ha algú que ho fa. Encara va fer la primera comunió, sí. Veus? Això són tradicions. Són molt pocs, però encara la fa. Llavors, jo me'n recordo que estava molt il·lusionat amb la comunió, perquè fan regalos. I em van regalar coses, però em van regalar coses molt cutres. Em van regalar un punt de llibre de plata. Que tu preguntes, un nano de 7 anys, què collons em fot d'un punt de llibre de plata? És que em diria. Recordar quan ve 5 anys. Recordar que van regalar merda quan tenia 7 anys. No? Em van regalar una cosa molt xula, que va ser un rellotge Casio. Això sí que me'n recordo, fantàstic. D'aquells digitals que feia titit cada hora que feia titit. I això sí que me'n recordo. Van passant coses, llavors vas creixent, cap al col·le, exàmens, no? Comences a tratar-te les notes, aquests rotllos, no? Llavors, jo què sé, que si nòvios, que si nòvies, Cristo, aquests importants, no? Llavors, jo què sé, t'aparelles, no t'aparelles, solter, et cases, t'aparelles, no sé què, fills o no fills, van passant coses, no? I un bon dia, com dic, aquí va passant, llavors, un dia et jubilaràs, ara parlo d'una vida estàndard, eh? Una vida de, no sé, de 70, 80, 90 anys. També pot ser que això s'acabi ja, demà. Ara estaria bé que estigués explicant això, no fes un cobriment. Mira, que s'ha d'acabar. És un exemple real, eh? de com funciona això. Sí, perquè sabem quan vam néixer, però no sabem com morirem. Això és una idea interessant. Hi ha la creença de que els vells estan més a la vora de la mort que els joves. Això no és necessàriament així. Podem sortir ara aquí al carrer quan acabem la plaça tan contents, ens cal una torratxa al cap, saps? I s'ha acabat el problema. Poll un quilo. Per tant, no ho sabem. Però sí que un dia sabem que morirem, no? En el cas estàndard seria això, anar creixent, et jubiles, llavors aquí ja comences a encorbar-te, no? Et cau la bava, et cau els dents, aquestes coses. No? I aquí arriba un bon dia, pues, que, pum, en un momento X, pues, simplement, rip. Claro. Rip és una cosa que em fa molta gràcia, i això de rip és resco in pace. Resco in pace, que vol dir descansa en pau. Ara era una cosa que no em fa dir una temporada. Estava molt xergotat, eh? Però jo això no ho trau. Coses meves, eh? Coses meves. Tinc un deix budista, llavors, què passa? Jo crec que no descansa ni Cristo, però no em feu ni cas, eh? Però toca parlar aquestes coses. I això és la vida d'una persona, la línia horitzontal. Fantàstic, no? Fantàstic. Bé, si no passa res, per molta gent, la vida és això i s'acaba. És a dir, la vida és una sèrie de circumstàncies externes a les quals tu et vas interrelacionant, com si estiguéssim assentats en una butaca a la platea del teu teatre, i llavors aquí a l'escenari, que és la vida, doncs van passant coses, no? Ara mateix a l'escenari de la vostra vida hi ha un calvo aquí explicant coses rares, no? Però mira, és una circumstància. I nosaltres estem en algun punt d'aquesta horitzontal, no? Jo, per exemple, ara tinc 50 anys, però doncs està més o menys aquí, no? Ah, sí. Ja m'hi diré, ja m'hi diré. Gràcies. Ets molt optimista, però... Ja li diré. Sí, 50, 150, 160, més o menys. Sí, és que no li demostris. No li demostris. Home, si fossin realistes, jo li diria que seria una cosa així. Però, bueno, doncs, vaig entrar aquí a Torelló, no sé on és, hi ha una iaia que té 120 anys, no t'ho perdis. No, la més gran llengua que és la que en té 116. No, 116. El de 123. Què? No, sí. 123. Sí, sí. Sí, sí. Estaria la meitat de la meva llengua, però és que no tinc res. Doncs molt bé, si 123 anys. Ah, Maria, moltíssima. Què tal? T'estàvem esperant, Roger. Per obrir la porta.
Hi ha les presons interiors, en antecedentes. Sí. Vale. Doncs vinga, la línia horitzontal, molt bé. Vale. Entonces, a part d'aquesta línia, les persones humanes podem recórrer una altra de línia. Sí. I és... Agafa una cadira, si vols, nen. Agafa una cadira, si vols. Porta una cadira. Sí. Doncs tenim una línia extra que podem recórrer, que és la línia vertical. Aquesta imatge que hem fet ara, la vertical i l'horitzontal, veu que a partir d'ara, moltes classes que vindran, sortirem d'aquesta idea principal. I a partir d'aquí anirem construint. Vull dir que avui és una classe interessant, crec important, perquè si ho assimilem, veureu que això ens facilita moltíssim el fet d'entendre moltes coses a partir d'aquí, de classes que vindran després. Perquè ja dic, agafarem aquesta idea com a punt de partida. Punt de partida. Vale? Què és la línia vertical? Bueno, aquesta és una línia opcional. És a dir, no tens per què recórrer-la i això no afecta en el que recorris l'horitzontal o no. És a dir, tu pots recórrer-la o no i aquesta la recorreràs sí o sí. Aquesta la pots triar. També s'ha de dir que per recórrer la línia vertical primer has de saber que existeix. Això és important, perquè si tu saps que existeix la línia vertical, doncs no la recorreràs. Ningú se li ocorrerà agafar un sender que no sap que existeix. No sé si m'explico. Per tant, has de saber que existeix i està bé que algú et digui, mira, a part d'aquesta línia de la vida, tu pots recórrer una altra línia que té a veure no amb un camí de vida, sinó amb un camí interior. És a dir, aquesta línia no està a fora, aquesta línia està a dins nostre. Sí? Bé. I per tant es pot recórrer. A més, és bonic. Jo m'ho imagino com una escala. Tot de graonets. I la idea és que aquesta escala tant es pot recórrer de pujada com de baixada. Bé. El treball interior... 36. Hi ha moltes classes de treball interior. Eh? Jo, per la treball interior, farem el que feu aquí, però bon, jo no vol dir que hi hagi altres línies de treball interior. No estic dient ni molt més que sigui l'única, ni la bona, ni res de tot això. N'hi ha moltíssimes i totes molt xules. Vas? Però tot el que és treball interior t'ajuda a pujar per aquesta línia vertical. Vale? Però també s'ha de dir que també aquesta línia pot anar de baixar. Que no us passi com aquell mallorquí que van entrevistar un dia a la tele, i això és veritat, no ho estic inventant. Ai, espera, que ho han trobat. El cas d'un mallorquí que surt de YouTube, eh? Va dir que hi ha mallorquí escaleres de bajada i sortirà aquest tip. Eh? I ell diu, convençut, el van entrevistar perquè es veu que en un poble de Mallorca l'Ajuntament va construir dues escales. Vale. Bueno, de fet, és una, però al mig va ficar una mitjana de plantes. I anava d'un lloc elevat fins a un lloc més baix. No? I li van fer una entrevista a dalt. Vale? I jo em preguntava, què et sembla, aquestes escales, què te parece esto? I diu, muy mal. I bueno, en mallorquí, no sé imitar-ho, eh? Però va venir a dir, diu, ¿a quién se le ocurre? ¿Quién ha sido el iluminado que se le ha ocurrido hacer dos escaleras juntas de bajada? Clar, si haguéssim fet l'entrevista baix... No, si haguéssim fet l'entrevista baix, però també estaria molt indignat, perquè hagués dit, a qui se li ocorre a fer dues escaleres de subida, juntes? Clar, no va veure clar que també es podia pujar i baixar al mateix temps. Saps què vull dir? Això no cap... Bé, és broma, però és veritat, eh? Això és el primer mal de dir reversibles. Correcte. Bé, doncs això, que també es pot baixar. Ara això ho veurem una mica. No? Llavors, aquesta línia vertical, què mesura? D'on vas a on vas? Bueno, aquí es pot explicar de diferents maneres. A mi m'agrada dir que mesura nivells o graus de consciència, graus de despertar, graus de connexió amb el que tu ets, amb l'essencial. Per exemple, m'agrada molt aquesta imatge de dibuixar un sol aquí dalt, un sol meravellós amb uns rajos, vale? I com més amunt estàs d'aquesta escala, més participes d'aquesta escalforeta, eh? Una mica parafrasejant a la nostra estimada Rita Barberà. Quan va dir el cabaret. Pues, com més puges per aquesta escala, més participes del cabaret faller, no en aquest cas faller, sinó que aquest sol representaria posar l'essència. I això no seria com els pisos? Sí, seria els pisos, correcte. En els pisos de baix que estudiàvem seria més aquesta zona d'aquí, i a mesura que la pujàvem per la vertical, doncs el tercer i el quart, sí, correcte, sí, sí. De manera que
El treball interior et convida a conquerir això. No? Encara ho veiem des d'una altra perspectiva a la qual hi relacionem la nostra vida. Perquè un cas que el fet de pujar pels pisos, perquè és graons, té una influència en aquesta línia horitzontal, que és molt obvi quan ho veus amb aquest dibuixet. No? Bé. Llavors, a mi m'agrada molt com l'Antonio Blay, aquest barceloní que va morir en 80 i pico, professor de treball interior, un tio molt interessant, amb uns llibres xulíssims, que algun dia us ho he comentat. Ell deia que l'essencial, el que som, és el que ja tenim, el que ja és dins nostre, quan s'expressa, ho fa en forma de tres atributs o tres característiques. Mm? Ell deia que, bàsicament, era amor, això ho hem de desenvolupar un dia, perquè moltes vegades quan parles d'amor es confon amb l'amor de Culebrón. Sí, és més el que quiero para mí, no? Estem parlant d'una altra cosa. No? Una altra cosa que és intel·ligència, però també s'hauria de matisar, perquè intel·ligència també es pot utilitzar al servei de l'interès, l'acció interessada, el personatge, aquestes mandangues, però d'un moment ficarem intel·ligència i l'energia consciència. Energia conscient, això ja ho desenvoluparem una mica. Què vull dir amb això? Vull dir que com més amunt d'aquesta escala, més participo d'una cosa que ja és en mi, que ja és meva, que ja tinc, tothom ho té, això, tothom en participa, l'únic que en participa consciente inconscientment. Si és inconscientment, doncs carai, això no s'expressa a través nostre. I l'absència d'això, és a dir, si jo estic en un grau baix d'aquesta escala, vol dir que aquests rajos arriben poc, arriben com esmorteïts, i l'absència, per exemple, d'amor, deriva en egoisme, no? Egoisme. Com més cap avall, l'absència d'intel·ligència deriva en ignorància. I com més cap a baix aquesta consciència, aquesta energia conscient, deriva en mecanicitat. Mecanicitat. I aquí tenim els tres atributs del que en diem el personatge. Sí? Personatge és això. És egoisme, més ignorància, més mecanicitat. Parèntesis. Això no existeix. Recordeu aquella idea tan bonica que això ho va dir molt bé Einstein. Einstein deia, només existeix la llum i graus de llum, la foscor no existeix. Existeixen els fotons, els foscons no existeixen. Hi ha llum i graus de llum. El que passa és que a un grau baix de llum ni diem foscor. Foscor és una paraula que utilitzem per definir una absència de llum. Però només hi ha llum i graus de llum. Això és el mateix. És a dir, només hi ha món i graus de món. Només hi ha intel·ligència i graus d'intel·ligència. La persona més ignorant del món és Einstein al costat d'una ameba. Sí o no? És dir que la intel·ligència hi és, llavors són graus. Vale? I el mateix amb la consciència. Consciència sempre hi és, perquè llavors hi ha graus de consciència. Bé, perfecte. Sí, fins aquí. Llavors, clar, ara vosaltres imagineu-vos els estats interiors associats a aquest graus de consciència d'aquí baix, no? Aquest grau de connexió amb l'essencial. Pues, home, evidentment, uns estats interiors caracteritzats per l'egoisme, per la ignorància i per la mecanicitat, pues, bueno, segurament, si haguéssim d'associar-ho a una metàfora d'una zona geogràfica, ho associaria pues, a Mordor. Mordor, pel que us agrada el Senyor dels Anells. No sé, una zona una miqueta fosqueta, o mancada de llum, no? A nivell d'estats interiors, què seria un Mordor interior? Pues, home, seria un estat d'ira, de ràbia, de rancúnia, d'intranquilitat, de frustració, d'una tristesa d'aquesta sense cap mena de sentit, d'una apatia... Sí, és a dir, estats que al final són densos i que generen molt patiment. En canvi, a mesura que anem pujant cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, doncs els estats cada vegada contenen més, condueixen més, tot això d'aquí. Amor en totes les seves branques, sensibilitat, empatia, comprensió, etc etc, consciència, l'amor ben entès, la consideració externa dels demés i la meva inclosa, l'acceptació, l'agraïment, una sèrie d'estats que són fruit de més consciència, de connectar-te més amb el fondo que tu ja ets. És a dir, podríem dir que tot això és la manifestació de desendollar-me del meu fondo, de viure oblidat de mi, oblidat del que jo realment soc. Aquesta és la idea. Tot el treball interior, absolutament tot, va de tornar-me a endollar a el que ja soc. Tot això ja ho soc, l'únic que ara me n'he desconnectat. No? Bé. Per tant, tenim una escaleta que es pot pujar, es pot anar cap aquí, també es pot baixar. Jo diria que si no fas res per pujar, gairebé diria per inèrcia, tu vas baixant, és a dir, vas de dormir,
parèntesis, tampoc no és dolent, eh? De fet, és on vivim, no? I tampoc està gustant mal, que diria la porta. Vull dir que bé, ja anem fent, no? Ja anem fent. Però tampoc és dolent viure aquí, no? De fet, jo diria que el fet de viure de manera sostinguda en aquests estats d'aquí baix és com la cantera del Barça, la Masia, és la cantera dels futurs buscadors d'algú més elevat, no? En definitiva. Quan a mi em falta l'oxigen, quan em costa respirar, quan estic ficat sota d'un fangar i m'entra el fang pels nassos, doncs carai, tinc ganes de respirar. Jo diria que l'estat interior de les persones avui en dia es caracteritza per un buidor brutal, no? I per una densitat bestial que fa que tu busquis. L'únic que al final busques, no saps què busques, i moltes vegades busques on no hi ha res. Busques en experiències molt intenses, en jo què sé, no? En viure vivències que et fan sentir molt viu, llavors te'n vas tires en Quentin, m'hi penso tot això, eh? O jo què sé, o necessites viure constantment impressions que et generin emocions i necessites viure, sentir-te viu, no? Però el fet que tu visquis moltes experiències que et facin sentir viu perquè tens moltes sensacions i moltes emocions no vol dir que estiguis viu, no vol dir que realment et visquis des de la vida que ets, no sé com explicar. Per tant, no és pas dolent viure aquí, quan una persona pateix molt, és quan es pregunta i es planteja què puc fer per sortir d'aquí. No? És a dir, si no sentíssim buidor, mai ens plantejaríem si hi ha una manera diferent de viure, si puc viure en plenitud. Per tant, no és pas ni un dolent, això. No? I, entonces, la possibilitat és aquesta, és pujar cap a aquests graons d'aquí dalt. S'entén aquesta idea tan simple? Sí? Bé. A partir d'això, parèntesis, per pujar, ho has de fer tu. Això és una altra cosa. És dir, ningú pot pujar per tu. Això seria un xoll. Si hi hagués algú que pogués pujar per tu aquesta escaleta, tots allà fem cua. Saps? Si vinga, puja amb els baixos. Doncs. És una cosa que has de fer tu. De fet, els llibres aquests sagrats, que moltes vegades no són més que textos de psicologia transpersonal, com per exemple la Bíblia, el Bhagavad Gita, el Tao Te Ching, no? Diuen frases molt potents. A la Bíblia n'hi ha una que diu el cielo se toma por asalto. És a dir, el cielo se va. De cojones, o por varios. No? És a dir, no esperes que vingui. No és allò, no? dels de l'islam, no? Si la muntanya no ve Mahoma, Mahoma va a la muntanya. Per tant, sóc jo el que he d'anar cap allà. S'ha d'entendre per cel, no un lloc on hi ha Sant Pere que et dona unes claus, sinó com una sèrie d'estats interiors de qualitat. Una sèrie d'estats interiors són propis, en coses reconeixes, i des d'on tu realment tu sents que estàs vivint la teva pròpia vida. Aquí moltes vegades la sensació és que la vida que estem vivint no és nostra, que és una cosa rara, és una cosa artificial i és una cosa que no té cap mena de sentit. No? Bien. Entonces, llegados a este punto, sí que és cert que aquesta idea que pot semblar això, pues, no sé, pues, treta de la màniga fa 4 dies, això és molt bé, molt bé. No? Per agafar dues referències, sempre a la mateixa Bíblia, hi ha un passatge que és l'escala de Jacob, que és això. S'explica que hi havia un que es deia Jacob, que estava dormint al peu d'una escala, no? Perquè això al final és una escaleta. Per cert, com es puja aquesta escaleta? Doncs mira, necessites l'horitzontal també per pujar per aquesta escaleta. Parèntesis, com es puja? Treball interior. Aquí que estem proposant una manera de treballar internament. Estem proposant, per exemple, treballar a través, jo què sé, de l'autoobservació, de la presència, una mica de meditació, una mica de reflexió, una sèrie d'eines molt senzilletes per anar pujant-ho. Llavors, clar, com es forma aquesta escala? Jo que sé, imagina que tu estàs en aquest nivell de consciència. Per cert, aquest punt d'intersecció de les dues línies és l'aquí i ara. Tots aquí i ara estem en un punt de la nostra horitzontal i tots aquí i ara estem en un punt de la nostra línia vertical. Per tant, la intersecció representa aquest instant present. I si jo en aquest instant present, jo què sé, faig una mica de presència, pujo una mica, em poso una mica més amunt de la meva línia vertical i segueixo vivint. I llavors faig una mica d'autoobservació, pujo una miqueta i segueixo vivint. I jo què sé, una mica de meditació, pujo i segueixo vivint. I aquí tenim una escaleta, no? Aquesta escaleta és bonica. A la Bíblia es diu l'escala de Jacob. I aquí hi havia aquest Jacob que estava fotent una becaina al peu d'una escala i era una escala que anava des del terra fins al cel, on hi havia molta llum, i jo què sé, àngels, i jo què sé, quines mandarques. No? Bé, és una imatge molt bonica, és que seria nosaltres, que estem dormint. No? Però tenim la possibilitat de pujar una escala que ens porta a llocs, estats, millors, per resumir-ho. Llavors hi ha un dibuix molt bonic d'en Da Vinci, que sabeu que en Da Vinci era un tio que
molt simbòlic, no? Les seves obres sempre hi amagava coneixements d'aquests profuns. Hi ha una imatge del Joan Bautista que té una creu, vale? I amb una mirada picarona assenyala amb el dit així, volen dir, tira, tira, tira cap a dalt, tira cap a dalt. De fet, el simbolisme que otorguem a la creu està molt condicionat per la nostra herència catòlica, apostòlica, romana. Jesús allà clavat a la creu, però de simbologies associades a les figures geomètriques, per exemple, la creu, hi ha moltíssimes, i molt antigues, eh? I molt antigues. Bé, entonces... El cristianisme, la creu, si et fixes en la creu del catolicisme i l'anticrist, l'horitzontal en el cristianisme està molt, i en l'altre està molt. A quin és l'altre? Què us dic l'altre? A l'anticrist. La creu. Ja. Sí, sí, sí. És amb la ratlla. Ja. On està? Sí, sí, clar. Hi ha moltes motivats. Sí, sí, sí. Bé, llavors, nosaltres com vivim aquest ascens de la línia vertical? Bueno, doncs, home, resumint en una paraula, que cada vegada estem més bé. Saps què vull dir? A veure, estats d'egoisme, de mecanicitat, d'ignorància, doncs clar, si vas deixant això enrere, cada vegada estàs més bé. Per tant, un símptoma inequívoc, i jo diria inevitable, de pujar per la vertical, és que et dus millor. Ja està. No? Llavors, definir això, doncs no sé, cadascú ho pica les seves paraules. No? Ara us hauria de preguntar jo. Des de que feu el treball interior, heu notat que esteu una miqueta millor? No? Sí. Més enllà de la moguda que suposa al principi començar a donar-te compte de totes quines coses. La sensació que tens és que estàs molt malament, no és que estiguis malament, és que et dones compte de que vius adormit, de que vius de forma mecànica, de que ets molt reactiu, de que no tens llibertat psicològica, de que l'entorn et condiciona enormement i tu que ets un esclau. Et dones molt compte d'aquestes coses. Llavors, dius, hòstia, estic fatal. No, estàs com estaves. Ara te'n dones compte. El fet de donar-te compte fa que tinguis la sensació de que estàs molt fotut, però no. Però en general, a mesura que un va desempallegant-se de segons quines creences errònies, sobre si mateix, sobre els altres, sobre la vida, home, el normal és que una dins seu visqui millor. I ara faig aquell experiment des que vam començar que fa 6 mesets, des del mes d'octubre. No ho sé, parleu vosaltres, no sé si la sensació que teniu és que esteu pitjor. Llavors hauríem de plantejar-nos què esteu fent aquí. Seria una mica massotes, ja està. Jo no aniria anant a un lloc on cada vegada estic pitjor, saps què vull dir? Em aniria quedant sol. I no té un canvi des que esteu fent treball d'alguna manera, encara que siguin canvis subtils? Sí. I tampoc fa res de l'altre món, és veritat. Fem una mica de meditació, fem 4 pràctiques dinàmiques integrades a la vida quotidiana per ser més conscients, donem voltes uns quants temes per enfocar des d'una altra mirada que potser no havíem mirat, i això aquí té molta força, perquè moltes emocions o sentiments, anem a dir, d'aquests que fan patir, estaven sostinguts per una sèrie d'idees errònies que no s'aguanten ni amb pinces i que eren molt ignorants, i quan algú simplement et planteja la possibilitat d'enfocar d'una altra manera, aquestes idees cauen, i amb elles els sentiments associats que pesaven com 2 boles de ferro, no? Per tant, el normal és que sigui, és que la gent vagi notant aquest ascens per les seves pròpies línies verticals com una oxigenació interna, com si cada vegada l'experiència fos més lleugera. Sí? Com deia una altra vegada, doncs, avui va davant del catolicisme, i m'agrada anar fent referència a totes les tradicions. Com deia Gandhi, quan li preguntaven, escolti, vostè es vol passar a la tradició, qui ho volia convèncer? No sé, una religió d'aquelles, una branca del cristianisme, deia, no, si jo ja sóc, això que em diu vostè. I també sóc hindú, i també sóc budista, i també sóc no sé què, perquè era un tio que anava a l'arrel, no? Doncs al cristianisme hi ha una frase de Jesús que diu sígueme que mi carga es ligera. És una definició, un resum perfecte de la sensació que té una persona que comença a fer un treball interior i comença a anar cap a quedar aquest ser d'aquest aquí, no? És una lleugeresa interna que abans era com més feixum, no? Com si et desempallessis d'una càrrega pesada, no? Bé, doncs, a partir d'aquí, veureu que aquesta idea tan tonteta i tan senzilleta ens dona per, bueno, ens hi podríem estar fins demà explicant coses que estan associades a això, no? No hi estarem fins demà, no? Clar, abans deu tenir que anar a fer les vostres coses, jo també. Però veurem 3 o 4 o 5 idees molt simples associades a aquesta creu. Borro, que així ja semblava, no sé què semblava,
Seguiu bé, eh? Seguiu bé aquí els de l'online, eh? I ho veieu bé, i ho escolteu bé. Perfecte. Vinga. Idea número 1. Tornem a dibuixar la creu, la vertical, l'horitzontal. Bien. Fixeu-vos-hi. Això que en diem l'horitzontal, que en el fons seria la meva vida, les circumstàncies de la vida, fixeu-vos que està totalment condicionada pel graó en el qual jo habito de la meva línia vertical. És a dir, que no és el mateix l'horitzontal que es generarà si jo estic en aquest graó d'aquí, que seria horitzontal 1, que seria horitzontal 2, que estic en aquest graó d'aquí, no? D'entrada, a part que es viu molt diferent en un graó on jo participo més de la presència, l'amor, la sensibilitat, la comprensió, l'empatia, l'acceptació, etc etc, que no pas un lloc en el qual hi ha una ignorància bestial, hi ha, jo què sé, mecanicitat, hi ha tots els estats emocionals i sentimentals propis d'una mirada errònia, tot això d'aquí, no? Pues, evidentment, a part que es viu molt diferent, les meves accions, el que jo faig, i des d'on jo interactuo amb el món, sorgiran d'aquests estats. Les accions sempre sorgeixen d'un estat interior, sempre. Per tant, no és el mateix que la meva acció sorgeixi d'aquí que d'aquí. És molt diferent si jo faig una acció d'aquestes, que generarà una conseqüència determinada a que jo actuï des d'aquí. Exemple. Anem a posar l'exemple, però jo què sé, de fulanito. No? És aquest d'aquí, fulanito, presento fulanito. No sé d'on deixa el fulano. És curiós, no? Fulano, mengano, sotano, és una cosa cutre, no? Això de fulano. Bueno, fulano treballa al McCerdo. Al McDonald's, jo dic McCerdo, al McDonald's. Vale? Treballa al McDonald's, McCerdo, i fa coses per allà. Pues fareix les patates, fa els bocates i aquestes coses, no? I té un jefe una miqueta cabronet. Ja està, directament. Que cada vegada que en fa alguna o que no acaba de fer el que el jefe vol que faci o que es despista una mica, pues, li fot la cavalleria per sobre i li diu de tot. No? I un dia pues, el fulanito estava fent les patates fregides i es va passar. No? Va passar i es va mig cremar. I bueno, ja hi va dir de tot, saps? Desgraciat, no tens ni punyetera idea, no t'has fet unes putes patates fregides, m'acabo de... Ah, aquells tres que hi ha, saps, allà, els de la cua del Macau, allà picant, pip, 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 no? M'agradaria, clar, un estrès, no? Doncs aquell home, doncs mira, se li va anar una mica l'olla i li va dir de tot en el de les patates fregides. I aquest, anem a suposar, això és el que va passar, en un moment de la seva horitzontal, en un punt, això és l'escena que li va tocar viure. Vale? I ara anem a veure què passarà si fulanito viu aquesta circumstància des d'aquest nivell de consciència, des d'aquest o des d'aquest. Coses completament diferents. A part que ell ho viurà molt diferent dins seu, la conseqüència d'aquests estats derivarà en una acció molt diferent a cada cas. Per exemple, jo que sé, anem a suposar que està en aquest nivell de consciència. Vale? I aquí pues, passa això, i jo què sé, des d'aquest nivell de consciència té un grau de comprensió, té un grau de capacitat de ficar-se al lloc dels altres, té un grau de pausa interna, de no identificar-se amb el primer pensament i sentiment que li ve, explico, té un grau de tot això, no? Té una identificació amb un lloc determinat, aquí, aquí s'identifica amb un lloc amb un piano, aquí és una pianola, vale? Jo dic que aquí, quan et toquen el lloc, et rebotes molt més, aquí et rebotes menys. Per tant, des d'aquest grau d'aquí, aquesta circumstància serà viscuda, doncs home, evidentment doncs no li farà cap gràcia, i igual que tot ho rebota i entra en una disputa de verdad. Desgraciat, sempre estàs tocant els pebrots, ja està bé, no t'aguanto, i l'altre ja hi som, ja, pim, pam, una discussió verbal. Sí? Aquí tenim un conflicte verbal. Bien, això serà la conseqüència. Siguiente momento de l'horizontal, conflicte verbal. Sí, i aquí bueno, està bé, depèn de la influència del jefe, de les conseqüències que tindrà per la feina, si el fotran fora o no, això és una altra història. Però de moment, conflicte verbal. Però hem de suposar que fulanito viu aquesta situació amb un nivell de consciència d'aquí mateix, molt d'un. Vale? I aquí, pues, bueno, pues, quan et toquen el jo i quan et diuen alguna cosa que no t'agrada, t'entra un foc que et crema per dintre i que s'ha d'alliberar d'alguna manera i t'emprenes com una mona i a més el tio insistent, bé, quan,
quan un està emprenyat, si tu contestes, l'altre encara és com ficar més ben el foc, no? I aquí, bueno, al final, què? Discussió verbal. Al final aquí acabem a les mans, no? Al final aquest s'emprenya, agafa les parades fregides, amb aquell oli bullent, li fot pel cap, sobre un drama de l'ambulància, un drama. El denuncien i el foten al trullo. Pam. Moment següent, trullo. Bueno, mira, pot ser, no? Podria ser, no? Mica dramàtic, però podria ser. I anem a suposar el Foni Foguet que visqués aquesta mateixa situació des d'aquest nivell de consciència. I llavors l'altre igual, eh? Però és una ciutat, que no saps fer patates fregides, no farem ni un dur per tu, jo et fotaria al carrer, aquestes coses. I aquí aquest, doncs, home, té una mica més de presència, té una mica més de centre, qualsevol cosa no se l'emporta, no acompanya qualsevol pensament ni qualsevol primer impuls que hi ha, perquè ja té una mica més de presència, una mica més d'airbag psicològic, una mica més de centre, i des d'aquest centre doncs no se l'emporta el primer pensament que passa i que el vol portar al Bronx, com aquest d'aquí. No? Perquè aquí aquest està completament identificat amb tots els seus pensaments que passen. Tot el que passa pel seu cap se n'en va amb aquest pensament. Què m'ha dit aquest, la mare que el va parir? Jo sóc aquest pensament aquí, jo sóc aquest pensament aquí, es dona compte dels pensaments que passen. No té per què donar-los continuïtat. Hi ha una mica més de fondo, hi ha una mica més de centre. No m'enganxo com una lapa a tot el que passa pel meu món mental. No? I, per tant, en aquest punt, aquest d'aquí, mentre l'altre va despotricar, tu no tens nivell, has fet patates fregides, l'altre, doncs, escoltant-lo en presència, sense una actitud, inclús interna, de supèrbia, ja està bé, aquesta mare que el va parir, que s'ha cregut, no, no, simplement escolta. I quan l'altre ja s'ha desfogat, que això passa, no?, quan no està emprenyat, la corda li dura fins a un punt. La corda s'acaba, eh? Les patates fregides, estressat, perquè tu no sé què, no sé quant, jo vaig escoltant allà, no? Tranquilitat. És a dir, ojo, aquest de seguida es va rebotar. Aquí es va rebotar, perquè li estava dient alguna cosa que era una afrenta pel seu lloc. Aquest igual li està donant la informació, més enllà de les formes, de que li està dient desgraciat i això, li està donant la informació que pot ser interessant per ell. Li està dient que no sap fer patates fregides. És que vull dir, és que igual és veritat. És igual, m'interessa donar-me compte de que no sé fer patates fregides, però està una mica més atent, jo què sé. Altra cosa són les formes, eh? Això és una altra història. Però, de moment, aquest comprèn, perquè té més comprensió, que l'altre està en mode automàtic i que no pot parar de despotricar. I, en qualsevol cas, escolta, perquè ja està bé, i la corda es va acabar mica en mica, no? Que era el tipus quotat, sempre. Saps? I llavors ja està. I llavors, quan ja s'ha acabat, doncs és aquesta comprensió, aquesta pausa interna, simplement li pregunta, escolta, perdona, ja he vist que has fet una cosa que t'ha molestat, en qualsevol cas t'agrairé que m'expliquis com es fa, jo què sé, qualsevol cosa, m'invento, no tinc ni idea, no? Però des d'aquesta calma interna, des d'aquesta comprensió, des d'aquest no acompanyar qualsevol pensament que, si el segueixo, derivarà en uns estats de ràbia, de no sé què, que seran imparables, perquè són molt inflamables, des d'aquesta calma, la contesta també pot ser molt més tranquil·la i sossegada. I un cop l'altre ha vist, pues, que, carai, que, no, que té bona voluntat i que té ganes de prendre patates fregides, pues, igual, dius, hòstia, no, va, perdona, no, m'he passat, no passa res, no. I al final, quan acaba la feina, se m'han de fer una canya. És que ho vull dir. Però mira, la diferència és bastant important, no? Conflicte verbal, unes canyes al bar del costat, el trullo. Sí, sortia. I dius, i de què ha depengut això? Doncs pues ha depengut simplement des d'on tu has viscut, des de quin estat interior has viscut, si un estat més proper al que tu ets, a la teva essència, o un estat més allunyat, més mecànic, més automàtic. Per tant, aquesta famosa idea del destí, no? Ara no entrarem aquí en disquisicions filosòfiques, no? De si el destí no està escrit o si no està escrit, però d'entrada, el destí de la teva línia horitzontal depèn del teu grau de consciència. Això és una cosa que tots ja sabem. Mira, quan feia gaires diagrames aquí a la pissarra, ja sabem que, en general, jo què sé, si tractes bé la gent generalment et tracta bé i les conseqüències solen ser més harmòniques que no pas si vas pel món engegant la gent a prendre pel sac constantment. Vull dir que si tu portes el conflicte en tu, el conflicte es manifesta dins teu, perdó, davant teu. I si no, doncs, és una altra realitat, no? S'entén fins aquí? I això és molt important, perquè molta gent diu... Imagina que vius en aquest nivell de consciència d'aquí, no? I és clar, la teva línia horitzontal està condicionada per tots aquests estats que salten a la més mínima, no? I que van, doncs, bueno, doncs, enganxant-se amb tothom, no sempre prenen les millors decisions perquè, bueno, perquè hi ha una mirada molt mecànica, molt egoista, aquestes coses que ja sabem, no?
I, esclar, moltes vegades la gent diu, un dia, és que a mi m'agradaria que la meva vida anés millor. Jo m'agradaria que tot fos diferent a la meva vida, no? I intenten canviar les circumstàncies de vida, però sense moure's d'aquest nivell de consciència. Està complicadit, tu, és que vull dir. Com ho diu aquella frase del Gandhi, sembla que era, vols un canvi a la teva vida? Coi, sigues tu el canvi. Puja, la teva vida canviarà. I la idea és que si tu puges per la vertical, es forma un horitzontal que no té res a veure amb l'horitzontal que s'hauria format si tu et quedes en aquest nivell de consciència d'aquí. Dit d'una altra manera, si ara estem fent un treball interior, nosaltres no ens en donem en compte, perquè vivim dins tant en estant i no podem comparar amb com seria la meva vida si jo no hagués fet un treball interior. Però suposo que ja som capaços d'intuir que després, jo què sé, m'invento, després d'un any o de cinc, o fiquem 10 anys de fer treball interior, o no fer-ne, doncs, evidentment, la meva línia horitzontal serà molt diferent. No tindrà res a veure. Sí? Bé. No sé, sí. Sí. Ho deia, no cada de cop, però hi arribaré tard. Però quan... Si ja hi ets, no? L'únic que tu dones compte. Quan estàs a... Tu ja ets, això? No, espera, espera, no pots ser amb tu. No, perquè això és important, això és important. És a dir, com no arribaràs aquí? Si això ja ho ets. No dic que no te'n dones compte. Però no, no ho veig. Bueno, no ens en donem compte. Però és una qüestió d'engullar-nos, eh? No, com deia Gandhi, la violència amb el que et vol agredir encara superment. A vegades això de no reaccionar ho agafen pitjor. El que passa és que la no reacció està mal interpretada des del meu punt de vista, eh? Des del meu punt de vista. La no reacció no és externa, és interna. Sí, sí. Oh, clar, clar. Però en aquest cas, ell no reaccionava al que li estava dient, no feia cap. Bueno, no sé, cadascú a la seva vida fa el que fa. De l'altra era. I també estem parlant d'un contorn. Jo estic portant aquí i és com si m'hagués una paret. Estem parlant d'un entorn polític determinat, cultural, molt complicat, el qual es va erigir com un líder i, per tant, va fer una sèrie de coses amb una intenció molt clara. Però quan es parla de no reacció, de no violència, des del meu punt de vista, és una qüestió interna. Aquella idea bucòlica, bonica, que un sant, una persona molt espiritual, és incapaç d'aixecar la mà i tu pots anar allà i li pots ficar un dit a l'ull i et miraran una cara de ben potser, de torna i torna, i li fots un hostiodi, i fica l'altra gata, això. Això no t'ho creguis, eh? Una persona sàvia i conscient, si tu li fots una nata, li fotràs una, dos. Bueno, si ets més fort, li fotràs el que vulguis, però si pot, ho evitarà. És a dir, parla d'una no reacció interna, és a dir, la persona que comprèn que tu tens la necessitat de fotre-li un mastegot. Si pot evitar, ho evitarà, evidentment, no? Per anar a la mà. Però la no reacció serà interna, no sentirà odi cap a tu. És a dir, a més de la plantofada que li hauràs fotut, el problema que tenim nosaltres és que quan algú ens agredeix d'alguna forma, perquè hi ha moltes formes d'agredir-nos, d'agredir la gent, a més tu t'autoagredeixes amb estats de merda que et menges amb patates. La mare que el va parir, que s'ha cregut aquest, i com és que va parir? Això et menges amb patata. La no reacció... No, però t'ho explico. La no reacció va per aquí. És a dir, s'entén aquesta idea? És que la no reacció interna. Ara bé, si una et ve a burxar aquí o et ve a perjudicar, evidentment, doncs la persona, si més conscient o menys, doncs evidentment intentarà evitar, només faltaria. Només faltaria, sí, home. Sí? Seguimos, para bien. Bueno, una altra idea, interessant. Bueno, això és una persona. També podem fer a nivell social, no? Perquè l'horitzontal i la vertical també pots agafar a nivell de comunitat, no? Pim, piti-pim. Mira, ara no hi ha el fulano, ara hi ha los fulanitos. És la societat, no? I també hi ha la vertical i l'horitzontal de la societat. Que seria el nivell de consciència, de comprensió, d'amor, de sensibilitat, d'empatia mitjà de la societat, no? Si aquesta és la vertical de la societat i això és l'horitzontal, ara no estem parlant de la vida d'una persona, estem parlant de la història de la humanitat, per exemple, no? Des del... Què passa? Però sí que durarà tant. Ah, no sé. No, ara anava a ficar des del moment zero. Jo què sé, ja sé que si ara som aquí, no? Jo què sé, ara m'he passat, no? Sí. Va, és igual, fem 2023, que és ara, vale? No té importància, no estava vertical. Però clar, si tu repasses l'horitzontal de la humanitat, doncs, bueno, jo diria que es pot resumir una paraula. Els professors d'història poden resumir una paraula ràpid, això, eh?
pollastres, bàsicament, sí, cristos, marrons, guerres, conflictes, gana, desequilibris, totes aquestes coses. Repetició. Repetició, correcte. Llavors, és molt bonic, això, no? Perquè llavors vivim aquí, no? I estem vivint tot això, aquesta vertical hauríem d'allargar-la fins al sostre, no? Perquè tinguéssim més o menys una proporcionalitat més o menys adequada. I llavors, ho dic perquè no crec que a nivell general tampoc estiguem per tirar gaire coets. A nivell de consciència, jo diria que obres un diari i dius, hòstia, com estem, no? Però bé, això ja en som bastant conscients. Dius, bueno, amb bones intencions ho podria pensar, pues home, pues anem a millorar la societat, tu. Anem a millorar la societat. Tothom té ganes de millorar la societat. Quan ets jove, sobretot, no? Als 20 anys dius, hòstia, hem de canviar el món, hem de millorar les coses, vinga, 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 no? I a mi hi ha una cosa que em fa molta por, que som els ignorants motivats. Ignorar motivat, saps què vull dir? Pues pot muntar-te un pollo doble, no? Amb les millors intencions de voler millorar el món. Però, esclar, un ignorant, amb poca saviesa, amb poca comprensió, amb poc amor, amb moltes ganes de canviar les coses, i va muntar un pollo, i de Hitler era un ignorant motivat. I va muntar un pollastre important. I moltes vegades, de forma ingènua, ens pensem que la vida, la societat, millorarà perquè, no sé, perquè vindrà un polític, una política que serà la bomba supersàvia, el fotrem allà dalt, saps? I llavors canviarà les coses totalment, no? És a dir, posem en mans dels altres el canvi de la societat, no? O en mans d'un polític. I suposo que ara ja comencem a intuir que això no va per aquí. Que volem un canvi real en la història del món, en la història de la societat. Com jo que es pugem per la vertical, eh? Com es puja per la vertical? Bueno, de què està feta una societat? D'individus, no? Per tant, si cadascun d'aquests individus, o si més no una gran part, fa un canvi interior i puja en la seva línia vertical particular, la línia global de la societat també pujarà. Per tant, les transformacions, les revolucions autèntiques passen per les revolucions individuals. És una cosa molt òbvia, no? Intentar canviar el món sense pujar de nivell de consciència és una miqueta complicat. Pensar que les coses aniran diferent amb el mateix estat mecànic, ignorant, egoista, de vegades em fa gràcia, no? Perquè diu, és clar, el sistema capitalista és el millor que hi ha. Home, a veure, el millor que hi ha, ni el millor ni pitjor, és el que més encaixa amb el nostre nivell de consciència actual, ja està. Persones egoistes, el sistema capitalista li encaixa com un guà. Perfecte. Si les persones pugessin pel nostre vertical, el sistema capitalista es quedaria en un nivell que hauria. Si pugéssim tots cap aquí, el capitalisme cauria. El sistema econòmic que es basa en les desigualtats i que es basa en carregar-se el món, bàsicament, doncs, evidentment, no s'ho entenia. Ni amb pinces, amb un nivell de consciència més elevat. De fet, el món en el que vivim, que intentem canviar des d'aquest nivell de consciència, si pugéssim tots de nivell de consciència, no el reconeixeria. Si nosaltres podem concebre un món habitat per persones, individus que visquessin tots en aquest nivell de consciència, per exemple, és dir, molt més a prop de l'amor, la que hem dit abans, no? Per simplificar la saviesa, la consciència, i aquí hi ha el contrari, l'egoisme, ignorància, mecanicitat, i el mòbil, no semblaria absolutament res. A mi em costa imaginar-me un món habitat per gent molt conscient en el qual subsistissin coses tan tontes com el diner, o com el teu i el meu, o com la paraula perdó. No existiria el perdó en un món habitat per gent conscient que n'hi ha res a perdonar ja, perquè es comprenen els uns als altres. La paraula perdó apareix quan un està indignat o un sent que l'han ferit i està molt emprenyat, però si tu ja realment comprens l'altre i comprens que no tenia cap més opció de fer el que ha fet perquè som tots mecànics, ja no hi ha necessitat de perdonar, hi ha abraces, i dius, estem tots igual, tu. Les nacions, les fronteres, la policia, els exèrcits, una cosa completament aberrant, no? Des d'aquesta mirada. Aquí te sembla tot molt natural, que tot està molt bé, sí, aquest sistema ja és aquest, no? Les lleis, tu perdis. Lleis i lleis i lleis i lleis. Què són les lleis? Al final, les lleis són repressors del nostre egoisme, ignorància i mecanicitat. Com que som molt tot això, necessitem una sèrie de lleis per reprimir la nostra bestialitat, perquè si no hi haguessin lleis, deixes aquest suel tu i, bueno, prepara't. Què passa en un país quan hi ha guerra i desapareixen les lleis? És una selva. O sigui, ara aquí el Sánchez determina que demà no hi ha lleis, jo me'n vaig a Camprodon, ja us ho veig un dia, saps? Vaig a Camprodon. Bé, primer compraria una caixa de galetes de birra.
I de fet, quan diria, sí, me'n vaig a un búnquer d'aquells de la Guerra Civil que estan per allà a les muntanyes de Campdor, perquè això seria l'hòstia, saps? És a dir, aquí no, no. En fi, no? Per tant, vols un canvi en tu? Puja. Vols un canvi en la societat? Contribueixi pujant per la teva vertical, ja està. Però no t'enganyis, eh? No t'enganyis pensant que faràs un canvi a la teva vertical, que faràs un treball interior per millorar el món. No, fes-ho per tu. Fes-ho per tu. Fes-ho per tu. I després, inevitablement, si aportes més valor a la teva vida interior, ja la portaràs al món, perquè el que tu vius dins teu ho dones. Per tant, no et preocupis, eh? Però fes-ho per tu, no t'enganyis. Sí, fins aquí? Va, més cosetes. Més idees que venen d'aquesta dibuixet, d'aquesta creu. Entonces, aquesta és bona, aquesta és bona. Sí, digues. Si fa tant temps que hi ha gent que ha feia la interior. Aquesta és la gran pregunta. I realment n'hi ha hagut, i fins i tot hi ha hagut il·luminat, per favor, de la considerada. Il·luminat! Sí, és molt mal. Que no puja la vertical. És que puja, és que puja. És que basta puja poc a poc. A veure. Vol dir? Sí, sí, segur. Això no ho dic jo, és dir, hi ha estudis. Si comparem l'evolució de la societat amb l'evolució d'un individu, amb 300 anys cap aquí, hem fotut un canvi bestial. Bestial. De fet, hi ha gent que diu que ara, comparant l'evolució d'un individu amb una societat, estaríem a l'època de la pubertat. Que no està gent malament, tot a 13 anys. Escolta, no és malament, eh? És l'època del jo. Del jo. Però ja és una època, eh? Venim d'èpoques molt més fosques. Venim d'èpoques en el qual el jo no estava ni definit. Venim de l'època del nosaltres, l'edat mitja, allà no és res, tu. Hi havia pensament crític, el que deia el bisbe, sí, el bisbe, el que deia el nou, el que deia la... És a dir, els nosaltres, els bons, i després hi ha els altres. Fidels, els cristians, els pobres. Com? Ells veig d'un. No. Jo tenia més portes a vos. No, estic d'acord amb tu. No. Ha aparegut una cosa brutal. Més fixa't, avui en dia, si tu pares, si compares el percentatge de població que hi ha avui en dia, de gent, per exemple, que té consciència global, quan dic que és igual, vull dir que on dia d'alguna manera està preocupada per l'ecologia, pel canvi climàtic, que d'alguna manera, on dia, sent les notícies de Rússia i d'Ucrània, i hòstia, i vinc a fotar-hi recursos, el que faci falta, però això, no? Fa 300 anys enrere, era impensable. Ara també hi ha com un accés d'informació que no tenia abans. Bueno, tu t'hi fotràs ben bé. Sí, però això ha despertat la consciència global. La consciència que estem tots en un planeta i que estem tots en un mateix vaixell i que si el vaixell s'ha de vendre pel cul, ens anem tots a vendre. Això és bestial. Sí. Bestial. Però bé, hi ha un percentatge molt bé. Si es pot un 25% tenen una... Com es diu? Una concepció de la societat que es diu gaia-cèntrica. És a dir, que contemplen el gaia. Gaia és terra. És a dir, que contemplen la globalitat. Hòstia, hi ha debats constantment fora un canvi climàtic, per no sé què, no sé quantos, per les ballenes, per els animals... Això, uns anys enrere, en el qual l'únic propòsit d'aquesta vida era enriquir-se, era completament impensable. I tot això comença aquest canvi tan bèstia, a partir del Renaixement, Revolució Industrial, aquest lapse de temps, en el qual, de cop i volta, apareix el pensament crític. Tota la gent diu, m'ho invento, eh? Exemple molt concret, va? La Terra és quadrada. La Terra és plana, va? I surt un i diu, què? No, la Terra és rodona. És a dir, apareix la possibilitat de qüestionar tot el que fins ara estava establert. A partir d'aquí, la revolució del món científic, el camp de les ciències, el camp del pensament abstracte, el camp del... És molt bestial. En 3-3 anys, com? És bestial. Hi ha hagut una revolució. El cristianisme ha aparegut. Sí, sí, també. Ens matem els uns als altres. També es matava. Sí, sí, però ara tenim la tecnologia. Ara també tenim més intel·ligència, més enginy, el que deia. Sí, correcte. I el que per un lloc has guanyat, l'altre... Tu t'has carregat. Ja. Però sí, és veritat, existeix. És a dir, hi ha una evolució, però esclar, és lenta, no enganyarem. Sí, no hi arribarem, eh? Però és igual, és dir, al final el que importa és el que tu pots aportar al món i el que pots aportar a la teva pròpia vida, començant per aquí. I això és un pujar per la teva vertical dia a dia. Està tècnica de Rambo. Vamos a vivir dia a dia. Això ho deia el Rambo, que era un filòsof.
Bueno, va, anem més coses. Bueno, aquesta també està bé. Aquesta també està bé. Coses rares, coses rares, coses rares. Hi ha una frase, a la Bíblia, a mi va de Bíblia, hi ha una frase brutal, que diu, buscad el reino de los cielos y lo demás se os dará por añadidura. La Bíblia és l'última, ja està. Jo aquesta la interpreto de la següent manera. Quan puges la vertical i et fiques amb estats interiors més bons, diguem-ho així, no m'agrada fer servir la raó de bons, però bueno, avui fa pots. Tota la teva vida sopa de sentit. Té més coherència. Té més un propòsit. La sensació és que vas amb un vaixell amb el vent a favor. Quan vius molt aquí baix, la sensació és que vas amb el vent en contra. Fixeu-vos-hi. Hi ha una cosa molt simple. Aquesta vida horitzontal, que és cada un dels moments de la meva vida, està travessat sempre per una línia vertical. És molt diferent que jo visqui amb un graó d'aquí que amb un graó d'aquí. És a dir, en aquest graó d'aquí, jo sóc molt conscient de la meva vertical. En aquest graó d'aquí no sóc gens conscient. Per mi aquí la vida és l'horitzontal i punto. I fico totes les meves esperances, les meves expectatives, les meves il·lusions a la vida horitzontal. Si les coses em van bé, hòstia que bé. Si les coses em van malament, hòstia que malament. No tinc un sentit interior de consciència, de presència, de treball, d'aprenentatge, d'evolució. Aquí sí, aquí sóc capaç d'aprofitar la vida i tot el que em passi la vida per aprendre, per comprendre. La sensació és que aquí estàs aprofitant la vida per comprendre. La sensació és que aquí la vida t'utilitza a tu per obtenir el màxim plaer, el màxim... M'explico, és diferent. Aquí tens un extra que aquí no tens. Aquí tens el sentit d'evolució de qualsevol cosa que et passi. Aquí valores la vida per si t'aporta més o menys. Aquí valores la vida per el que tu extreus de comprensió. Aquí l'aprofites tu. Aquí estàs a l'expectativa de que la vida et doni el millor. Aquí vens a maximitzar el plaer, minimitzar el dolor. Aquí vens a maximitzar l'aprenentatge. Per tant, aquí pots aprofitar tots i cada un dels moments de la teva vida per aprendre. És brutal. Quan incorpores aquest sentit d'aprenentatge, d'evolució a la teva vida, és bestial. Perquè ja, independentment de com et vagin les coses, en la circumstància concreta de si beneficia més o beneficia menys, passi el que passi, tu n'extreus una cosa molt més valuosa, el benestar, el plaer puntual. N'extreus comprensió. I això és or. Això és or. Per tant, és bonic, això, no? És, aquesta frase ja m'encanta. Busqueu el reino dels cels. Digues, digues. Ensenyar bé. Ah, bueno, és una altra història. És que jo penso que la Bíblia... No, evidentment. Sí, bueno, però surten les frases i el sentit profund que hi ha darrere de tot allò que deien l'Església, que tu veies el sentit físic, literal, i no en tenies res. Però passa una cosa meravellosa, que és quan tu puges per aquí, la Bíblia, el Tao, el Mahabharata, el Bhagavad Gita, els llibres s'obren. I de cop i volta dius, un dia, ara ho entenc tot. Per què? Perquè en aquest nivell d'aquí et falta comprensió per captar el fons del que estava explicant-se allà. Aquí és la zona de la interpretació subjectiva, aquí és la zona de les religions. Les religions estan aquí. És a dir, surt un i diu, la meva és la bona. I surt un altre, no, la meva és la bona. Però si esteu dient el mateix, simples, esteu dient el mateix, però des de mirades completament subjectives i amb una càrrega personal, que no ajuden a que tu descobreixis que hi ha un fons comú. La Bíblia diu, qui entenga ojos para ver que vea. I això és un miracle. Quan no passa amb els llibres sagrats, passa amb les pel·lícules, passa amb els llibres, passa amb la vida. És a dir, de cop no descobreixes que aquella pel·lícula que havies vist fa no sé quan, ara la tornes a mirar i dius, hòstia, ara li veig un sentit molt més profund. Què ha canviat la pel·lícula? No és la mateixa. No ha canviat absolutament res. Has canviat tu. Ha canviat la teva mirada. Ha canviat la teva visió de les coses i pots extreure molta més comprensió de la mateixa pel·lícula, del mateix llibre sagrat, del mateix de sempre. Sí, això és un miracle. És un miracle. Mira que és sorprenent, no? Descobrir com agafes aquesta la Bíblia, que ara era un llibre ranci. Aquesta era la percepció, no? Cutre, de paraules que no tenia ni el Sant Pare. És que avui dia, de cop i volta, dius, mira, doncs això està claríssim, està parlant de mi. Si són paraules, com contes? Al final, això ja sé que als cristians, als catòlics, els hi toca molt la pena. Però és que no hi ha cap diferència entre el conte de la caputxeta vermella i la Bíblia. Saps què vull dir? Tots són metàfores d'algú que té a veure amb tu, algú profund, o els tres porquets.
Mira, el conte dels tres porquets està explicat a la Bíblia d'una altra manera. El tres porquets és aquell dels porquets aquells, no? Que construeixen, un construeix una casa de palla, l'altre construeix una casa de fusta i l'altre de pedra. El llop bufa i només no cau la de pedra, que estava ben construïda. T'estan dient, construeix un jo sòlid. Es trobeix aquest jo sòlid en lo permanent. Què és lo permanent? El que sempre ets tu. Construeix casa teva, el teu jo aquí dalt. Si construeix el teu jo aquí baix, desarrelat d'aquesta pedra, d'això permanent, d'això estable, vindrà qualsevol circumstància de vida bufarà i no hi has de prendre pel sac. Jesús ho deia d'una altra manera, això, Jesús. Jesús deia que llegit, segons com es llegeix, diu, hosti, aquest tio tenia coneixement d'arquitectura. Diu, no, que coi. Estava parlant d'això, diu, si qui construeix la casa sobre un terreny fangós, vindran riuades, vindran no sé què, i fotran en l'aire aquella casa. Qui construeix la casa sobre la pedra, sobre la roca, vindran riuades, vindran vents i no caurà aquella casa. És el mateix. Si ho llegeixes d'aquesta manera, dius, hòstia, però sí, està claríssim, no? Sí. Quina hora és? Heu de fer una dinàmica, eh? I avui m'estic enrotllant molt. Quina hora és? Uf, molt ràpidament. L'última cosa i anem a fer una dinàmica. Això m'encanta, això m'encanta, això m'encanta. Cuita, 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 cuita. Fixeu-vos-hi. Com més amunt de la vertical, pam, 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 ara només hi ha la vertical, d'acord? Fixeu-vos-hi, és com una escaleta. I clar, com més amunt de l'escala, més perspectiva, més visió tens de les coses. És a dir, si per exemple aquí hi ha un que està amb aquest graó d'aquí, la perspectiva des d'aquest graó d'aquí serà aquesta. Llavors, dins d'aquest camp de visió, aquí potser hi ha una patata, no? I el tio aquest diu, patata! Patata, sí, sí, patata. Vale. Imagina que n'hi ha un aquí, en aquest graó d'aquí, que té, és com pujar aquí a Tagamanell, no? Pujar aquí a Montseny, vas pujant i tens una visió que m'agrada més alt, no? I aquest d'aquí, mira, aquest d'aquí, el seu camp de visió li dona per captar un arbre. I aquest diu, patata! I aquest diu, sí, sí, ja veia la patata, ja, mira, mira, què és allà, arbre! I aquest d'aquí ho diu, No, arbre no, patata. No, però una mica més allà, no, ja veig la patata. Sí, però una mica més allà, 50 metres allà. No veus un arbre? No. Patata. Saps què ho he dit? Patata, no? I aquí dalt, tinc un altre, i mira, i té un camp de visió molt més ample, i aquest potser veu, no sé, una casa aquí molt maca. Aquest d'aquí, dona per veure una mica, saps? I aquest d'aquí diu, casa! I aquest d'aquí diu, no l'acabo de captar, però veig com una mica de pedra, potser sí que hi ha una casa. Jo veig un arbre, sí, sí, l'arbre ja el veig, però mira, casa. I aquest d'aquí li diu, Patata! Què vol dir això? Vol dir que com més comprensió, com més saviesa, més amplies la mirada i més comprens. Dit d'una altra manera, un grau de vertical més amunt és capaç de comprendre un grau de vertical més avall. Ara bé, un grau de vertical més avall no és capaç de comprendre un grau de vertical més amunt. S'entén aquesta idea? Què vol dir això? En plata, que cada vegada us sentireu més incompresos, però cada vegada comprendreu més. No us passa que ara, quan els altres, us interactueu amb els altres, els enteneu molt més que abans? Diu, hòstia, clar, aquest m'ha resultat d'aquesta manera. Perquè, mira, ja ha saltat el programa. Ell esperava que no sé què. I el fet que jo no li hagi dit no sé quantos, l'altre... Ja, els entenem molt millor. El que no ens entenen tant. I no passa res. Que a nivells molt elevats, que a mi se m'escapen, si repassem la història, quanta gent que estava per aquí dalt, que igual deia... No sé, doncs un temple, aquí, no? Quan dius un temple, això. Va, un temple, té una T, ja està. Com ho dibuixen. Clar, aquest d'aquí... I quantes vegades dient temple aquests que només feien una patata, parèntesis, quan tu veus una patata i els altres et diuen que hi ha arbres, cases i temples, t'entra un canguel i collonant, perquè clar, és una cosa que no comprens, que no entens, que no coneixes. I la ignorància, la incomprensió genera molta por, i la por genera ira, violència. Quantes vegades, tenint en compte que aquí hi ha molta penya, veiem patates, quantes vegades, al llarg de la història, gent que potser et parlava de temples, de cases i no sé què, no sé quantos, des de la perspectiva de la patata, no s'ha viscut gaire bé. I aquests, en el millor cas, s'han ignorat, i en el pitjor, els han pelat. En fi, i és interessant això, perquè la responsabilitat de comprendre de qui és, el que només veu una patata o el que veu una miqueta més.
Us doneu compte de que cada vegada compreneu més i compreneu el que no compreneu. I sereu capaços de ficar-vos al nivell, en el sentit de saber donar a cadascú el que necessita o el que pot assimilar. I això és molt bonic, perquè et dones compte, i no és que vagis de perdonar vides, no és aquesta, és dir, no vas de sentint-te superior, no és aquesta la idea. És que ho veuràs claríssim, que aquella persona, en qüestions de la vida, de la relació amb els altres, de la relació amb un mateix, un dia és que només veu patates i no pot veure res més. I ho veuràs, i ho acceptaràs, i no passa absolutament res. Però tu seràs capaç de veure un arbre. I potser des de la mirada de l'arbre, a vegades es pot ajudar més el que només veu patates, que no passi també només veus patates. Perquè si només veus patates, al final ens acabem tirant les patates pel cap. Sí? Se m'entén? Sí. Bien. Vale, entonces, fills. Coses quotidianes, eh? Que et ve algú t'explicant, despotricant del guap. Sí. La mare que la mama diu. No sé com, perquè tu per allà està enfadant, per algú. Té la seva seguretat, però tu per què t'enfades tant amb aquesta persona, no? Perquè sí, claro. Home, però amb tu què t'afecta? O sigui, aquesta persona està molt enfadada per les seves circumstàncies, però... I tu també estàs enfadat perquè l'altre està enfadat. Jo, a vegades, pots que entens, a vegades no. No, mira, tu no tens la responsabilitat de fer entendre res a algú. En qualsevol cas, tu pots entendre perquè l'altre s'enfada. I també podes entendre una cosa molt bonica, que és que la gent fa el que pot. I que la gent no té la capacitat de triar, d'enfadar-te o no enfadar-se. Tu, una persona que està enfadada, dius, oh, però no t'enfadis, perquè això dirà... I dir, veuràs que no té l'opció de no estar enfadada. Perquè potser no sap desidentificar-se de tot aquest foc que hi ha aquí dintre, perquè s'ha viscut sempre com els pensaments i els sentiments i res més. No ha descobert que darrere hi ha un espai des d'on tu pots contemplar tot això com qui contempla núvols al cel i deixar-los passar. No sap, no, no. Per tant, no és ni millor ni pitjor ni bon ni dolent, simplement que no sap. I quan ho veus i entens que aquella persona no és lliure, és mecànica i no pot actuar de manera diferent com ho va fer, és quan, uau, acceptes, jo diria des de la compassió, que no la pena és de, és que pobret. La compassió és una mirada de tu a tu, a la qual tu també t'has vist moltes vegades emportat per la ràbia, per la ira, i no poder escollir. Tu també estàs estat on està aquella persona. I quan tu entens això, és quan realment la comprens. I des d'una tendresa, una sensibilitat, una suavitat, un amor, pots acompanyar aquesta persona. Si no, ja estem en el... És que no, perquè t'emprenyo, és que no, és que no hi ha per tant. No, perquè aquella persona sí que hi ha per tant. I no pot escollir. Aquesta és la gran... I a vegades quan passa això, i dic, se'n va dormir amb ell mateix. Com ho dius això? Quan la gent diu, és que mira que m'ha fet, no sé què dir. Pensa que se'n va dormir amb ell mateix. Sí, no, clar, s'emporta ell, s'ho menja ell. Com que estan tan identificats, ja ni t'escolten. Perquè ja ni t'escolten. No, dolenta no, és això el que m'hem entès encara, sí, sí. I la persona que veu patates, la persona que veu cases, poden arribar a acords, poden construir relacions estables... Dependrà de l'art del que veu cases. De saber establir ponts, de saber comunicar de manera adequada, de saber que el que no veu patates pugui arribar a intuir la casa, o, si només s'hi detecta que aquí no hi ha cap possibilitat de diàleg, perquè el que aquest diu casa, aquest es tanca amb la patata, perquè també hi ha persones que no veuen patates que tenen una obertura mental suficient com per considerar que potser hi ha altres coses. Llavors s'escolten. Però si tu només veus patates i tens la ment tancada i no vols veure més de patates, el que veu cases arriba un moment que es donarà compte que no hi ha possibilitat de diàleg i canviarà de tema, però ara de futbol. Saps què ho dic? També és un bon tema. Sí. És a dir, com més saviesa, més mà esquerra, més subtilesa, més saps quan, fins on i quan i on no, saps? Sí, jo volia fer una dinàmica. Quina hora vivim? M'he allargat molt, però ho farem, perquè som gent ben parida i som ràpids. Mira, sabeu qui era Pitàgores? Pitàgores era molt gran de Pitàgores. Pitàgores. Pitàgores era el del teorema. Saps què vull dir? El teorema de Pitàgores. Que, perquè ho sapigueu, es diu que el teorema de Pitàgores no el va fer ell. Oixo. Perquè llavors hi havia una escola que era l'escola pitagòrica. I es veu que hi havia molts alumnes allà, saps? I quan un feia un descobriment, per respecte i honor al mestre, li ficava el nom del seu descobriment al mestre. I se sap que el teorema de Pitàgores no és de Pitàgores, és un dels seus alumnes, que no se sap el nom. Interessant, això. Però Pitàgores era molt més que un matemàtic.
que va descobrir un teorema que llavors s'havia d'empullar aquí a l'Escorial, que era un rotllo patatero, no? La hipotenusa, no? La hipotenusa, el quadrat, una d'aquelles coses, no? Ja me'n recordo de res, ja. Però Pitàgores, sí, això. Però Pitàgores, a més, havia, i darrere hi havia una filosofia de vida molt, molt profunda, Pitàgores, no? El pitagòrics, va ser una línia, gairebé diria, espiritual, no? Com una mena de religió que va sortir en aquella època. I a mi em feia molta gràcia sempre el com Pitàgores decidia si acceptar un alumne que volia entrar a la seva escola o no. Sabeu què feia el tio? El tio venia un, ara vosaltres, no té la guàrdia, entrar a l'escola pitagòrica. Vale, doncs mira, et dono una figura geomètrica, els donava una figura geomètrica, no sé si amb un paper o amb un papiro, en aquella època, no? Papiro, pam, i llavors diu, li donava un temps, va tots tindreu 5 minuts, ells tot el dia, perquè llavors no hi havia tanta rapidesa, saps? Bueno, també són més àgils que els d'aquella època, pobrets, no? Per tant, 5 minuts ho tindrem allà estic. I els deia, parla'm d'aquesta figura geomètrica. I es tractava de que la persona sapigués relacionar la figura amb ell. Què hem fet avui? Hem agafat una creu i hem començat a buscar-hi analogies amb la nostra vida interior. Ara jo us proposo que en 10 minuts farem grups, 4 grups, 4 figures geomètriques, que sapigueu dir-me això, quines relacions hi han entre la figura que us tocarà i vosaltres. Només que en feu una, ja n'hi ha prou. Se m'entén? Dinàmica friki, ho sé. Però al final, què estem fent aquí? Estem aportant una sèrie d'idees, per mi, clar, explico jo, què he de dir, per mi profundes, queda malament també, ja ho sé, com va dir, profundes, i veureu que amb aquestes idees cada vegada anireu relacionant més coses a la vostra vida. Tot això, al final, del treball interior, al final, el xulo, és que al final va relacionant amb tot el que et passa a la vida. I llavors, quan la mirada de la vida canvia i es transforma. Per tant, si sabem veure relació entre jo i una figura geomètrica, sabrem veure relació entre jo i qualsevol cosa que tingui aquí davant. Sí? Grups, molt fàcil. Porquilla. Ganivet. De peix. Ganivet de carn. Cullera. Forquilla. Ganivet de peix. Ganivet de carn. Cullera. Forquilla. Ganivet de peix. Ganivet de carn. Cullera. Et deixo triar. Forquilla. Perfecte. I vosaltres sereu un grup. Quanta gent queda aquí a l'online? O si sou molt pocs? Qui queda? L'Anna i l'Anna. Queden les dues Anes. Que esteu aquí, Anes? Vale. Us proposo que vosaltres dues, parleu entre vosaltres, busqueu relacions entre el triangle i vosaltres. Sembla bé? Vale. El triangle. Vale. Ara us ficarem un lloc ordinador que no hi hagi tant xivarri. Vale? I a vosaltres... Anna, tu hi ets? No et veig. Sí, no em veus? Sí. Ara sí, ara sí. Vale, vale. Ganivet de peix. Ganivet de peix. Ganivet de peix. I ja està. I tu és ganivet de carn. I tu és ganivet de carn. I tu és ganivet de carn. I la resta són... Carme, cullera. Cullera. Entra. Sí, cullera. Forquilla. Forquilla. Ell té el paper de les forquilles. Ganivet de peix. Ja veig, va. Ganivet de carn. Pensant que veig. Cullera. Ah, no? Sí. Cullera. Vinga, 10 minuts, eh? Relaciones. A veure. Ara sí que et veig, ara. Ara et porto cap allà, per tu jugues. Final. Vale, ho heu entès, eh, vosaltres dues? La relació del triangle amb l'altres. Sí. El que hem fet amb la creu, amb un triangle, i a més teniu 10 minuts només, encara no, 5 minuts teniu. Vale. Vale.
Vale. Ok. A mi ara el que em ve amb el triangle és el ment, emoció, cos, no sé. Ah, sí, està bé. Està bé. No sé. Bueno, si cada... Això que has dit tu, si cada una d'aquestes tres coses la posem en un vèrtex, llavors al mig hi ha el jo, no? L'essència. Sí. No? Sí. I és, suposo que això, buscar l'equilibri, no? Que sigui un triangle equilàter, no? Hauria de ser. No sé, eh? Doncs sí, estaria equilibrat, sí. Amb la teva idea, jo estic molt espessa avui, eh? Vull dir que no, no sé... No sé massa com lligar-ho, no sé. Però doncs sí, sí. No, no, això està bé, no? Clar, sí, els tres. De fet, ell sempre parla de l'amor, la intel·ligència i l'energia. Si fem servir aquestes tres paraules, doncs ja està. Vull dir, és buscar que estiguin perfectament alineades. Amor, intel·ligència, energia. També una cada vèrtex i l'essència o consciència al mig. Bueno, no? És que el que has dit tu de cos, ment i... No I sé emoció. Què, això, emoció, és el mateix que ha dit ell. El cos és l'energia, la ment és la intel·ligència i l'emoció és l'amor. Les sí. paraules que ha fet servir ell abans dels graus, doncs això és el mateix. És el mateix. Doncs sí. Ja que sí? Sí. Doncs està molt bé. Quan digui qui ho explica, que ho explicaràs tu, que ho has dit molt bé. Vale. Vale, perfecte. No sé si ho sabré explicar, però bueno. Sí, segur que no, i si no ja t'ajudaré, però... Sí, jo la pissarra la veia una mica així, la veia una mica... La veia bé, però quan escrivia ho veia... Bueno, o estàs molt atent o estàs capaç. Sí, jo també ho veia bé el dibuix, però la lletra es veia borrosa, no, no arribava bé. Sí. Sí, sí. Tu a quin grup vas? Perquè jo, no jo sempre veig els dijous a aquesta hora i no t'he vist mai. No, jo acostumo anar els dimarts. Ah, vale. Vale, però vale. Faig guàrdies de 12 o 24 hores i llavors depèn de com coincideix em canvio de grup. Ah, està bé. I vaig passar per tots els grups. No, no, està bé. Jo que estic molt constipada avui i dic, doncs em quedo a casa i... Bueno, per això també, si no xerro gaire, millor. Sí, no podia perquè tenia el nen, dic, ostres, no arribo i ja ho faig online. Això que m'agrada més presencial, que sembla, sí, sembla que no, sí. Però... Jo sempre que puc també hi vaig, eh? Però això, com que tinc una estoneta de cotxe i he preferit anar-me'n a casa, és la feina i ja està. I mira, per un dia... Com es pot? Sí, exacte. Bueno, a veure... Hi havia més gent, no abans? M'ha semblat que eren més. Sí, però han anat desapareixent. No sé. És que no sé per què ho feia amb el mòbil i llavors no he vist el número de persones, però no he vist qui, no us veia. Bé, ja han arribat a haver-hi tres persones més, si no m'equivoco, però han anat marxant, no ho sé. Bueno. Però bé, cadascú suposo que ho fa quan pot. Sí. O sigui que... Però bé, està bé. No, molt interessant, eh, el que has explicat avui. Bueno, sí. Sempre. Sempre, sempre. A mi m'agrada molt. Sí. Sí que és veritat que mica mica vas notant canvis. Mica mica. Sí. Sí. Però a vegades em perdo, eh? A vegades hi ha dies que... Bueno, segons el que explica això i aplicar-t'ho i tot, a vegades et costa. I va passant la setmana i arribes a l'altre dijous i dius, ai, què vam fer la setmana passada? No hi he pensat gens, no ho he fet, no sé. Perquè te'n vas, te'n vas.
Sí, lo de la presència, lo de ficar els ulls, lo de com si tingués els ulls al clatell, no? De... al principi ho feia com si volgués mirar enrere, i després vaig tornar a escoltar el vídeo que va gravar i ell deia que havies de fer com si miressis endavant. I jo pensava, ostres, ja ho feia al revés. I bueno, costa una mica de vegades agafar... Sí, que costa, sí. Però bé, mica en mica. Sí. Sí, com que hi ha coses que es van repetint, doncs al final penses, bueno, va, igual queda alguna cosa. Sí. Pues no sé, no sé quines figures ha donat a l'altra gent. Suposo que hi haurà el cercle, el quadrat, el rectangle, potser, no sé. Perquè si ens han donat triangle, quasi que han de ser Ja. de tipus així, no sé. A veure què diran. Però bé, a mi m'agrada, tot el que fem i les dinàmiques aquestes. I, quan, i si estàs en directe, tot és més, bueno, és més interessant, passa més bé. Sí, presencialment entre més. Sí. Ens ve a buscar. Sí, no sé. No? No sé. Bueno. Bueno, va, ara t'afanejo. Com que has parlat de guàrdies, que deu ser metge, infermera... Ah, infermera, infermera. Primera? Sí. Bueno, no ho dic, perquè clar, com que has dit la de les guàrdies, no ho he pensat. Bueno. Sí. Vinga, va, all times, que ens anem cap allà a posar un Ai. comú. Ara una mica més Som-hi. si us ho deixo aquí jo, perquè estava allà amb els altres i no me'n recordava de vosaltres. T'imagines que us deixo Ah. aquí parlant del triangle tota la nit? Mira, que fa estona que no en parlem del triangle. Sí, ja està, ja la... Què, ho Ens ha tenim dit això 5 més o menys? minuts. Alguna idea? Tenim... Doncs va, vinga, va. Ponemos en común. Ponemos en común. Vinga. Qui comença? Va. Ho posem en comú ràpidament? Ràpidament? Jo no el veig, el Sergi. El que vulgueu. Pot ser Vostè no respostes el de grup veu, o ara. individuals. Eh que no? Comencem, per exemple... Comencem per aquí. Què teníeu aquí? Quadrat. Quadrat. Què em digueu, quadrat? Idees del quadrat. A part de que són patates, a part de que són patates, alguna idea interessant del quadrat que tingui a veure amb nosaltres? Sí. Foli, foli. Doncs que un quadrat, ella ha dit que li dona la sensació que és com que estiguis tancat, no? Que no pots sortir, que no pots obrir perquè és tancat. Com una presó, no? És una figura quadrada. Però Sí. llavors també, si te la planteges com que després de... són dos triangles units, Sí. seria... Si tu sempre te la imagines així, clar. Si Sí. te la imagines com si fos un rombe, que no un rombe, és un triangle que seria de pujada i baixada, com És es veu. veritat, és veritat. No? Sí, és veritat. No sé si és veritat. M'he Va. inventat. Sí, totes són vàlides, eh? Està molt bé. Alguna idea més del quadrat? Sí, hi ha pujada i baixada, que són com la línia, que tens la temporal i la de pujada, si el fiques clar, a l'angle aquest Ah, d'acord. avances i amb aquest puges el D'acord. baixes, que n'hi ha els dos. Sí. Fantàstic. També hi ha gent que associa el quadrat, per exemple, a vegades a la matèria. Els quatre elements, no? Aigua, aire, terra, foc, les quatre direccions de l'espai. De fet, les figures geomètriques són números, també. El quadrat és un 4. És parell. Això també m'han dit, que són dues cares iguals. No, no. D'acord. I que, per exemple, la imatge aquesta de l'escala, jo m'he imaginat les figures del cubisme que feien aquelles Ah, escales, aquestes que sí. pugen o baixen, Sí. doncs són la composició bàsica que construeix tot l'altre. Que bo. Boníssim. Molt bé, quadrats. Què teniu vosaltres? Pentagrama. Vinga, pentagrama. Però ja ens ha costat perquè quan ens has fet el dibuix, paraula, ja, ja no. Solo el dibuix imaginava el sol. Ah, sí, clar, perquè pentagrama de la música també. Sí. I sort del dibuix. A veure, és una Feia ja 5 puntes. perquè he pensat que ho avall Sí, per això ho vaig dibuixar. Pensava que em dibuixaran un pentagrama aquí de música. I què? I què? sòrio són caos de puntes, no? D'aules.
caus que podem tenir a dintre. Sí, sí, sí. En canvi, la Júlia diria, bueno, de parlar amb vosaltres, eh? I em semblava que ja no vist més l'equilibri, no? De, vale. La proporció, l'equilibri... Mm-hmm. I després veiem la línia, no? Hem vist la línia que anava sí. fent. Que no és una línia recta. Que no és una línia recta, per tant, anaves fent, però que si volies, podies fer la figura sense aixecar. D'un braç. Ah, que bo. I una cosa que ha dit molt interessant ell, que ara no recordo. És que passis per on passis, has de passar pel mig. Ah, boníssim. Clar, clar. Clar, si no, no es pots aconseguir de cap manera. Has de passar pel centre obligatòriament. L'altra cosa sí. que has dit tu, Joan, és trobar-te el... Ah, no, això diu tu. No. tu, no va, tu. Sent conferència. Vale. I que... Que, bueno, que... Perdona, vèrtexs... Sí, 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 sí. Passa una rodona. Passa una rodona. Brutal. I que podria... Podríem salvar tot això, doncs... Ens ho has fet pensar aquella figura del Leonardo da Vinci, que és aquella amb les cames obertes, que està en un cercle. Podem dir que és com un equilibri entre el cap, que podria ser doncs, la intel·ligència, les extremitats, que són l'acció, i el centre, que seria la part emotiva. Brutal. Sí, sí, molt maco. Que guai, no? Molt bé. Vatos qui sou, vatos qui sou. Vinga, cercles. No fa les fem. Perfecte. Bueno, i bueno. No, no, tu. Que sortim d'un punt, no? I anem fent voltes i passem pel mateix punt, però estem al mateix punt. Ja estem com una miqueta més amunt. Vale. Ara ens hem d'imaginar l'exterior de l'espiret. Sí. I tornem al cap d'un temps, passem per allà mateix, però ja no estem en aquell punt, ja ho podem veure des d'un altre lloc. Que bon fet. I així anem fent, no? Tota la forma de l'exterior de l'exterior. Molt bé. La vida ens va portant, s'assemblaria una mica a la Terra i al sistema solar, no? Que vas portant, cada any fas una volta al Sol, sí. però no estàs al mateix punt que estàs l'any passat, estàs en un altre lloc, no? Potser que hi ha un lloc. Mira-ho, mira-ho. Si algú li el fas una clau d'ajuda. Sí, clar. Que alhora tornes a passar els mateixos llocs. D'una manera diferent. Perfecte. Sí, t'entenc. Molt xulo. Que xulo. Què és? Què era, això? Tu obres aquí davant. Ara, és que el pis de baix ja n'obren, eh? Fan obres aquí baix. Sí, el pis d'obren el pis. Molt bé. Alguna cosa més de l'esfera o la rodona? Ara sí que pots posar com veus tu de la perspectiva. Pots posicionar molt allò. D'acord. Tu pots fer... Quan te posicionar, quan te posicionar, quan te posicionar, quan Sí, sí, sí. I encara el que a mi m'agrada és que encara que estiguis en posició de lloc, que es mou sí o sí. Vale. El que jo veig. Sí, sí. Llavors encara que no vulguis, evoluciona. O tens l'oportunitat. D'acord. Molt bé. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Triangles. Eh, que estigui el triangle? El triangle, com aigua de ser un pare que ja estan jo nosaltres. Hòstia, què hi ha passat? Ah, la veritat. L'equilibri, no? El cos, no? No sembles quan estàs així sentat. Sí. Et dona com un equilibri, com una... De base. Una activitat. I amb el dibuix que has fet allà també ho veig com una perspectiva, no? Que quan tu estàs al centre del triangle i vas pujant, deixes d'anar veient patates i vas veient arbres i temples, no? D'acord. I si estàs a dalt, és molt més fàcil entendre quan tu veies també des de baix. Perspectiva i equilibri. D'acord, molt bo. A la gent de l'online també teníem el triangle, no? Els de l'online? Sí. Què heu dit els de l'online? A veure. Hem dit que a cada un dels vèrtexs podien tindre la ment, el cos, emoció, i al mig, quan aquests estan en equilibri, no? Al mig, essència. Que bonic, no? Al mig, l'essència, i llavors els tres vèrtexs, ment, emoció i cos, no? Au, brutal, aquest. Molt bo. Molt bé, molt bé, molt bé. Però ja està. I en Pitàgores aquest tenien tot el dia, potser això. En Pitàgores els donava bastant temps.
Però jo crec que vosaltres en 5 minuts entraríeu a l'Acadèmia de Picards. Eh? Jo us acceptaria... Vinga, vinga, per entro per l'Acadèmia. Figura que tenen més, és el més esotèric que hi ha. I penso en Borges, no? Ah, sí, perquè... Va, però són símbols aquests, sí, sí. Totes són esotèriques. Esotèrica és una paraula que significa ocult. Llavors, a totes les figures hi ha significats ocults. I el més bonic d'això és que les figures geomètriques, si us hi fixeu, no són creades pel ser humà. Un diria, ah, és que el ser humà va fer... No, no, és dir, la naturalesa hi són, aquestes figures geomètriques. Totes aquestes formes tan fantàstiques, no? Tu, per exemple, agafes aigua, la congeles, i els cristalls d'aigua surten aquestes formes. Cercles, triangles, quadrats, històries vàries. Dius, hòstia, que curiós, no? Que hi ha com una intel·ligència a tot arreu, no? Que fa que la realitat agafi formes, o la proporció àudia, no? Que és una cosa extraordinària, és una proporció que és perfecta i que quan tu la contemples, quan contemples una obra feta amb una proporció àudia, uau, estèticament, hi ha alguna cosa que t'atreu, no? I dius, un dia, és que la sensació és que és perfecta, allò, no? I això està a la naturalesa. Per exemple, aquesta proporció, la coneixeu, la proporció àudia? És una proporció que la sensació que tens visual quan la veus, quan veus una cosa feta, per exemple, la catedral de Notre Dame, les façanes, està construïda en base a una proporció àudia. Llavors, tu la veus i la sensació que és que tot encaixa, que tot és perfecte, que no hi ha res fora de lloc, saps? Moltes obres de grans artistes estan construïdes en base a aquesta proporció d'obra. I dius, és una creació del ser humà, han trobat una proporció brutal que fa que quan tu la vegis doni sensació d'harmonia perfecta. No, està a la naturalesa, tu perdis. En les closques de cargols, en algunes fulles, és acollonant, no? Dius, uau, en realitat el que estem fent és copiar tot això, no? No ens ho hem inventat nosaltres, és bonic, no? Bueno, doncs molt bé, aquesta era la idea. Pràctica per la setmana de presència. Cada setmana farem una pràctica de presència. Aquesta és molt simple. Es titula El joc que ordena. I, vosaltres porteu el cotxe? Mm-hmm. Sí, no? En general porteu el cotxe aquí. No? Ja sabeu que una cosa és el cotxe i l'altra sou vosaltres, no? Mm-hmm. I perquè igual hi ha algú que s'estima tant el seu cotxe, igual associa el sentiment de jo al cotxe. I el que li passa al cotxe és com si li passés amb ell, que si li ratllen és com... Saps? Bé, no sé, cadascú té cotxe i sap diferenciar entre el cotxe i el conductor. Vale, doncs ja us proposo aquesta setmana, quan us en recordeu, no de manera continuada, perquè si no us tornaríeu mig bojos, sinó de tant en tant, si ho allargueu un minut és fantàstic, un minut al dia és fabulós, quan us en recordeu, noteu, sentiu que el vostre cos és el cotxe, però que a dins del cotxe, a dins del cos hi ha un lloc que ordena. I llavors, durant un minutet, doneu ordres al cos. Sou vosaltres que ordeneu mor el braç, sou vosaltres que ara fareu l'ordre de mor a l'altre braç, ara mouré aquest, ara faré que toco les castanyoles, m'explico. Però sóc jo el que estic fent, ara estic girant el braç, el cap, ara el giro, però abans de girar-lo jo dono l'ordre. Durant un minut, perquè si no, que us troba allà algú fent així, no? I ja hagués estat fent xota, no? Però es pot fer caminar pel carrer sense que ningú sàpiga, en secreto. Tu mous el cos de voluntat. Ets tu el que camines i que ara mous una càmera, mous una altra. Ja sé que el cos està a fer-ho, però voluntàriament dureu aquesta ordre. És una pràctica molt interessant per descobrir que hi ha un jo més profund que això que en diem cos, que és des d'on tu dones les ordres. I que una cosa és el cotxe, una cosa és el conductor. La presència té que veure amb sentir aquest jo profund, que ara intentem fer sortir a la palestra fent-li donar ordres al cos. S'entén? Sí? Sí? Molt simple. Vale? Bé, la setmana que ve ho comentem. Perfecte. Matí a qualsevol hora, això. Exacte. Levanta-te i anda. Laza. Molt bé. Merci beaucoup. Pensi que està sonant més perquè no m'he de patates. Correcte. Sí, però a vegades va bé dissimular una mica. Sí. Per no complicar-te la vida. Sí. Bueno, Lines. Arrivederci. Gràcies per tot. A vosaltres. Bona setmana. Bona setmana. Bona setmana.